L'Escarxofans ja s'ha celebrat la seva 6a edició amb un nou èxit de participació. La terrassa de l'Artesà s'ha omplert durant tot el dia de gent i bona música. El menú d'enguany ha consistit en un arròs muntanyès amb carxofes i verdures al delta i pa de pessic farcit de compota de carxofes Prat. Simplement s'ha de veure que està al pati l'Artesà a rebentar de gent ple. Fem un arròs per 800 persones, ja hem vengut tots els tíquets. Segurament entre entrepans i tons passem 300-400, vull dir que ens juntem aquí 1.000 persones amb una sèrie de grups, una sèrie d'actuacions de grups, jo penso, dels millors festivals que es fa avui en dia al Prat, i bueno, penso que fins ara un bon menjar, un bon arròs que aquests últims anys està sortint bé. Com cada any, la CAPSA ha organitzat el cartell musical i entre els assistents, molts d'ells era la seva primera vegada i de ben segur que repetiran. Està bé perquè pots venir amb la gent que tu coneixes i disfrutar de la música i a la vegada menjar un menjar d'aquí del Prat. No, bé, molt bé, està molt bé i no sé, és una cosa que fa cada any i la mar de bé. Yo es la primera vez que vengo y me encanta, me encanta. Doncs molt bé, la veritat que molt bé. És la primera vegada que hem vingut, ha sigut una coincidència i la veritat és que l'ambient i tot plegat ens estem passant molt bé. No, ho havia sentit, ho havia vist moltes vegades, però aquesta no m'havia deixat gaire. Però sí, molt bé, està molt bé. La pluja ha fet acte de presència i ha obligat a traslladar la festa a l'interior de l'Artesà, on han tocat els darrers grups.